Des de la banda sinfònica d'Ontinyent volem agrair a l'Ajuntament la possibilitat que ens ha oferit de participar en aquesta campanya Queda't a casa per tal de divulgar la nostra música i omplir així una xicoteta part del nostre temps de confinament. Les condicions, tots ho sabem, no són les millors. Difícil, molt difícil és programar concerts i molt més preparar-los. Malgrat les dificultats socials que estem patint, ens hem fet avant per col·laborar i, per damunt de tot, per poder fer música. Interpretar és la funció bàsica del músic i això és el que des de l'ensemble de marimbes de la banda sinfònica d'Ontinyent anem a fer. El programa que presentem és curt, però intens. I els músics que així m'acompanyen interpretaran les següents obres. Una sonata de Johann Sebastian Bach en els seus 3 moviments, la vals de Maurice Ravel i escultures in Gut del compositor alemà Rüdiger Pavasar. Bé, una vegada presentat el programa, tan sols em queda presentar els músics que hi formen part de l'ensemble i que són Sergio Sánchez, Cisco Aparici, Víctor Roig i Xali Soler. Amb tots vostès, de l'ensemble de marimbes de la banda sinfònica d'Ontinyent, que es començaran interpretant la sonata número 2 de Johann Sebastian Bach amb els seus 3 moviments, vivaç, largo i allegro.
Thank